Bon dia. Nosaltres som el grup de l'alimentació i jo, per començar, us parlaré dels farinacis. Els farinacis són pasta, pa, patates, galetes Maria i ens donen energia. Cada dia ens hem de menjar una cosa d'aquestes. I ara passo la paraula a la meva amiga Noelia. Jo us parlaré de les fruites i les verdures. Les fruites i les verdures porten fibres, minerals i vitamines, com per exemple la tomata, l'enciam, les safranòries, el pebrot i les fruites el mateix. Porten fibres, minerals i vitamines, com la pera, la mandarina, les maduixes, les taronges. I ara li passo la paraula a la meva companya Haishar. Hola, bon dia. Jo em dic Hassan i us parlaré dels làctics. Els làctics són llet, iogurt, formatge i tots els derivats de la llet i donen calci per als ossos. Les proteïnes són peix, carn, ous. Els greixos són oli, patates fregides i coses així fregides i els hem de menjar molt poc. Jo us parlaré dels dolços. Els dolços els hem de menjar poc perquè ens aporten malalties a les nostres dents. Per acabar, el més important